Doncs anem en directe al Palau de la Generalitat perquè, com veuen, és a punt de començar la roda de premsa de la cap de l'oposició, Inés Arrimadas, després de reunir-se amb el president de la Generalitat. Escoltem-la. En un to cordial, en un to constructiu. Hem pogut parlar gairebé una hora i jo crec que per ambdues parts ha estat una reunió cordial i constructiva, com dic. Per part nostra, li he traslladat al president la nostra predisposició total a parlar, a dialogar, no només amb ell com a president de la Generalitat, sinó amb la resta de membres del govern i també amb la resta de partits de l'oposició. Jo crec que nosaltres, com a líders de l'oposició, tindrem un paper clau dintre d'aquest foment del diàleg i de l'acord, que jo crec que serà fonamental per la propera legislatura a Catalunya. Per nosaltres, com dic, serà la tònica habitual el poder parlar amb el president de la Generalitat o amb la resta de partits i, a més, avui li he donat al president de la Generalitat un full de ruta amb les prioritats dels ciutadans, perquè considerem que mentre el govern té un full de ruta molt clar per la independència, nosaltres hem lliurat un full de ruta pels catalans, amb prioritats que jo crec que són fonamentals i que nosaltres no renunciarem a defensar durant tota la legislatura. Aquest full de ruta té 5 eixos i unes 15 propostes que nosaltres, insisteixo, hem donat al president de la Generalitat com a esquema, com a guia de la nostra acció d'oposició al Parlament. El primer dels eixos, dels 5 eixos que té el nostre full de ruta, és, sens dubte, l'àmbit social, amb una prioritat molt clara per les persones, pels catalans i les catalanes. Nosaltres hem pogut incorporar dintre d'aquest eix temes d'emergència social, mesures que són imprescindibles per pal·liar l'emergència social que tenim a Catalunya, per reduir la desigualtat social que pateixen els catalans. Hem parlat i hem pogut incorporar dintre d'aquest full de ruta la reforma de la renda mínima d'inserció perquè sigui una partida oberta i un dret subjectiu pels catalans i també temes de dotació pressupostària i de qualitat en el servei d'ensenyament i de sanitat. El segon dels eixos del nostre full de ruta és la reactivació econòmica i la creació d'oportunitats pels catalans. Hem parlat de programes, dintre la proposta de programes d'ocupació pels col·lectius més febles, també del sector industrial com a prioritat per evitar deslocalitzacions i promocionar un sector que per nosaltres és fonamental a la creació d'ocupació i qüestions relacionades amb les pimes i els autònoms. El tercer eix, que com saben per nosaltres també és molt important i irrenunciable, és la lluita contra la corrupció. I volem impulsar, com a creadors de la Comissió de Lluita contra la Corrupció al Parlament, volem impulsar i posar en marxa el més aviat possible mesures importants per revertir la situació de corrupció que tenim també a Catalunya i, a més, per pal·liar també, jo crec, una mancança en el discurs i en els acords que el govern de la Generalitat ha arribat tant amb el grup de la CUP com amb el grup d'Esquerra Republicana en l'anterior legislatura. També incorporem una mesura que vam anunciar ahir, que és l'eliminació dels aforaments als polítics catalans. Jo crec que és molt important que podem arribar a un acord que ens agradaria que fos unànim per eliminar els aforaments, que és un privilegi que tenen els polítics que nosaltres considerem que no cal mantenir més enllà. El quart eix és un tema que també no sorprendrà ningú, que és el tema de l'estabilitat i el respecte a la voluntat majoritària dels catalans, a les lleis democràtiques i a la justícia. Jo crec que nosaltres hem defensat sempre que l'acció del govern ha d'estar dintre d'esta lleialtat cap a la majoria social de Catalunya que no ha donat suport a la independència i dintre de la lleialtat a les lleis democràtiques i a la justícia. I per últim, un tema, el cinquè eix, que serà donar suport i força al govern sempre que vulgui negociar amb el govern d'Espanya millores pels catalans. Considerem que estem en una situació de canvi polític a Espanya i els catalans no podem donar l'esquena a aquest canvi que s'està produint a tot Espanya. Els catalans hem d'estar els primers, com sempre hem estat, per liderar les reformes que necessita Espanya. I, per tant, considerem que és necessari que el govern de la Generalitat negociï un millor sistema de finançament de les comunitats autònomes que impulsi aquest tema i que obri aquest debat a nivell de tot Espanya o que impulsi infraestructures que són bones per Catalunya però que són bones també per tot Espanya, com són el corredor mediterrani o Rodalies. En aquest sentit, també he pogut comentar amb el president, li he dit
li he traslladat que nosaltres volem donar suport al govern de la Generalitat perquè negociï un millor sistema de finançament, però ell ja m'ha confessat que no mouran fitxa en aquest sentit, és a dir, no aniran a impulsar el debat una altra vegada del sistema de finançament de les comunitats autònomes. I nosaltres, que tenim 40 diputats al Congrés dels Diputats, nosaltres sí que ho farem. Si el govern de la Generalitat renuncia, com sembla que han fet, a millorar el sistema de finançament de les comunitats autònomes, nosaltres ho farem des del Congrés dels Diputats. El senyor Albert Rivera ja li va dir al senyor Rajoy que era una de les reformes que nosaltres posaríem per davant, és una reforma que necessita Espanya, que és el sistema de finançament de les comunitats autònomes. En definitiva, si el govern de la Generalitat renuncia a negociar, ja ho farem nosaltres des del Congrés dels Diputats, perquè considerem que són necessàries, que són reformes que no només són bones per Catalunya i pels catalans, sinó que seran bones també pel conjunt d'Espanya. Per tant, les nostres prioritats són molt clares, temes socials, econòmics, de lluita contra la corrupció, d'estabilitat jurídica i democràtica a Catalunya i acords amb el govern d'Espanya. En totes aquestes qüestions jo he donat suport i li he dit al president que podrà comptar amb nosaltres si el camí del govern és aquest, és el de les reformes, és de les mesures socials, econòmiques, de lluita contra la corrupció, etc. I que en aquest sentit nosaltres serem una oposició constructiva i lleal. Tindrem lleialtat institucional cap al govern de la Generalitat si aquestes són les prioritats i dintre d'aquest marc d'àmbits que per nosaltres són prioritaris. Ara bé, també li he dit al president que no podrà tenir la comprensió ni la complicitat dels líders de l'oposició si el govern segueix amb aquest camí il·legal i es comencen a tenir conseqüències d'aquesta il·legalitat i d'aquest govern d'esquenes a la majoria social dels catalans. Nosaltres estem a temps, considerem que estem a temps encara de poder reconduir la situació política a Catalunya, així li he dit al president, creiem que hi ha marge de millora i de poder començar a treballar dintre d'un canvi polític que s'ha produït a Espanya i d'un canvi polític que també s'ha produït a Catalunya i per tant nosaltres podrem donar suport en moltes qüestions que podem compartir. Però si la prioritat del govern de Catalunya segueix sent la mateixa, considerem que això serà un problema, evidentment, per poder treballar dintre de les prioritats que nosaltres considerem que són les prioritàries dels catalans. En definitiva, com dic, ha estat una reunió cordial, el president ha estat amb absoluta predisposició a parlar de moltes qüestions, hem parlat a més de qüestions concretes que podem compartir des del punt de vista programàtic i nosaltres, com dic, estem a la disposició de treballar com a oposició per donar suport al govern a determinades qüestions que podem compartir, però no podran tenir la nostra comprensió ni complicitat si segueixen per un camí que sabem que tindrà conseqüències, que sabem que posarà en perill el govern de la Generalitat, l'autogovern dels catalans, i per tant nosaltres no podem compartir. Jo crec que espero que aquesta sigui la primera reunió de moltes que es puguin produir en aquest sentit i per part nostra estarem absolutament disposats, com dic, no només a parlar amb el president de la Generalitat, sinó a parlar amb la resta de grups parlamentaris perquè creiem que ha arribat l'hora del diàleg, ha arribat l'hora a Catalunya de tornar a arribar a acords i de demostrar una altra vegada que tenim una expertesa que no s'ha vist, jo crec, mai en d'altres comunitats autònomes de poder arribar a acords entre diferents forces polítiques al Parlament de Catalunya. Aquest és el resum més o menys de la gairebé una hora que hem tingut de reunió, però si tenen qualsevol pregunta estic a la seva disposició o si necessiten un tall en castellà tampoc tindré cap problema. Sí, respecte a aquesta predisposició a negociar, sobretot amb temes que afecten a la ciutadania, li volia preguntar si, pel que fa, per exemple, a negociació dels pressupostos, vostès estarien disposats a arribar a acords per poder donar suport a part dels pressupostos, malgrat que el govern continuï amb la línia del seu full de ruta pel que fa a la independència. No sé si una cosa es contradiu amb l'altra, perquè una cosa són els interessos dels catalans, els ciutadans pel que fa als temes més socials i l'altra és el camí polític que vulgui seguir el govern. Merci. La llei de pressupostos és la llei més important que es fa cada any i és una mostra claríssima de quines són les prioritats d'un govern. Per tant, si la llei de pressupostos
reflexa la prioritat que sembla que tindrà el govern de la Generalitat, que és d'impulsar la independència, és de crear estructures d'estat, has de preparar Catalunya per declarar la independència, evidentment no podrà comptar amb el nostre suport. Jo crec que tampoc espera el senyor president comptar amb el nostre suport per aprovar els pressupostos. A nosaltres ens agradaria estar en una situació de normalitat democràtica dintre d'un govern que respecti la majoria social dels catalans que no s'han manifestat a favor de la independència i que respecti les lleis, i ho hem demostrat en d'altres comunitats autònomes. Però, tal com li he dit al president avui, no estem en una situació de normalitat, malauradament a Catalunya, i creiem que, evidentment, la llei de pressupostos reflexarà la prioritat del govern de Catalunya, que és una i és molt clara, i és declarar la independència i crear estructures d'estat. Per tant, en aquest sentit, no sobtarà ningú si nosaltres, després d'analitzar, analitzarem els pressupostos, però serà molt complicat poder donar suport a la llei més important i la llei que reflexa d'una manera més evident les prioritats d'un govern que nosaltres, evidentment, no compartim. Vostè, al debat d'investidura, va dir que era más de lo mismo, l'acció de Puigdemont per Artur Mas. Després de la reunió d'avui, creu que manté aquesta definició? Creu que s'obren vies de diàleg o que hi ha una diferència entre el president Puigdemont i el president Mas? Jo he insistit que a nivell personal no coneixia cap dels dos. De fet, una cosa ha estat molt diferent. Jo és la primera vegada que em reuneixo amb el senyor Puigdemont i no em vaig reunir mai amb el senyor Mas. En 3 mesos que va durar aquesta negociació entre Junts pel Sí i la CUP, el senyor Mas no em va trucar, no vam tenir una reunió, i per tant jo crec que sí que hi ha una diferència. El senyor Mas em va trucar només una vegada el dia després de les eleccions, una trucada de cortesia molt cordial, però no ens vam reunir. Per tant, una diferència és que ja ens hem pogut reunir. Però jo crec que serà més de lo mismo, en el sentit que la línia que jo veig del govern és molt continuista respecte al que ja feia el president Mas. La prioritat és la independència, no volen negociar millores amb el govern d'Espanya, reconeixen que no tenen majoria social al carrer, però estan treballant com si la tinguessin, i jo crec que, en definitiva, la culpa de tot, segons ells, és del govern d'Espanya, sense fer cap tipus d'autocrítica. Per tant, jo crec que és una línia política continuista entre el senyor Puigdemont i el senyor Mas. No m'he referit mai a un tema personal de si més de lo mismo, perquè realment no els coneixia a cap dels dos. Volia demanar, vostè ha dit abans que hi havia algunes qüestions que havien abordat en les que sí que hi havia marge per l'acord. Si ens pot dir quines són, sisplau. Hem parlat qüestions concretes, de temes molt concrets, de formació professionals, de programes d'ocupació, d'infraestructures industrials. Jo crec que en aquest tipus de coses podem parlar, temes de canvi climàtic, i nosaltres, ja li dic, estem disposats a parlar des de la lleialtat institucional i des d'una oposició responsable que serem, com sempre hem estat, però, evidentment, si la prioritat del govern està posada en una altra part, tindrem dificultats per poder entendre o per poder donar suport d'una manera clara i objectiva a la tasca de govern. Però en aquells casos que nosaltres podem compartir qüestions molt concretes, com ja hem demostrat la legislatura passada i l'altra, que hem donat suport a lleis del govern, nosaltres estem disposats a fer-ho. Però mantenir aquesta línia ferma per part del govern d'un full de ruta cap a la independència tanca portes de diàleg amb la resta de l'oposició, i arribar a un acord amb la CUP de dir que no votarà, que la CUP es compromet a no votar mai amb nosaltres, amb l'oposició, en contra de Junts pel Sí, jo crec que és una manera de tancar determinades portes. A mi m'encantaria que es puguin obrir totes, a mi m'encantaria estar en una situació de normalitat com estem demostrant en d'altres comunitats autònomes, però, malauradament, si no hi ha cap canvi, la línia que està defensant el govern de la Generalitat no està pensada per tenir un diàleg amb l'oposició, un diàleg normal, o negociació o diàleg amb el govern d'Espanya. Per tant, el to és molt cordial, el president de la Generalitat s'ha mostrat obert, òbviament, a parlar amb nosaltres, i nosaltres també en aquestes qüestions que podem compartir. Però, evidentment, tenim un focus polític, una prioritat política que no compartim i que jo crec que posa traves i dificultats als acords polítics que es puguin tirar endavant en la propera legislatura. En la mateixa línia, més enllà d'aquesta predisposició al diàleg, es concreta amb algun canal de comunicació obert directe, amb alguns equips de treball en temes, en aspectes concrets. Per exemple, una de les prioritats que el president va marcar en el debat d'investidura i que en aquest cas requereix molt més suport que el que va tenir ell per la investidura és la llei electoral. Voldria saber si han parlat d'aquesta qüestió i si en això hi ha disposició a parlar-ne. Sí, una de les qüestions que
hem parlat és la llei electoral, també. Hem estat comentant qüestions on creiem que podíem trobar un espai comú i un espai de diàleg, i sí que és veritat que també s'ha parlat de la llei electoral, i ja li dic, totes les lleis, totes les reformes, totes les mesures que jo consideri, que el meu grup consideri que estan alineades amb el nostre plantejament i que siguin bones pels catalans, nosaltres participarem i treballarem des del Parlament com sempre hem fet. Però insisteixo en que si el govern de la Generalitat té una prioritat clara, que és treballar per la independència d'esquenes a la majoria social i d'esquenes a la llei democràtica, això serà un problema per tenir ponts d'acord entre el govern d'Espanya i la Generalitat, que ja els estem veient, i entre l'oposició i el govern. I després, respecte als mecanismes de coordinació, hem parlat avui de determinar persones del nostre equip i persones del gabinet de presidència per poder tenir un diàleg cordial i habitual entre els líders de l'oposició i el Departament de Presidència i de la Generalitat. I també, quan sigui necessari, poder tenir un contacte entre el president de la Generalitat i jo mateixa com a cap de l'oposició. O sigui que predisposició total al diàleg per part seva i per part nostra. Atès que Ciutadans ha fet bandera de la lluita contra la corrupció i que vostè mateixa avui ha dit que ha remarcat que és un dels eixos, m'agradaria saber si creu que Ciutadans ha de continuar com fins ara les converses de cara a la possible investidura de Rajoy després del que vam veure ahir a València, o si hi hauria d'haver algun canvi? Bueno, jo crec que si prenguessin la decisió de no parlar en cap partit que tingui cas de corrupció, jo crec que no podríem parlar amb gairebé ningú. Convergència té casos de corrupció, el Partit Socialista té casos de corrupció, el Partit Popular té casos de corrupció. És evident que tenim un problema estructural a tota Espanya, inclosa també Catalunya, de corrupció, i nosaltres el que volem és posar en marxa mesures per acabar amb la corrupció de tots els partits i de tots els colors, perquè jo crec que no és una cosa, insisteixo, d'un partit concret, sinó és un tema estructural. Crec que el senyor Rajoy no és la millor persona, evidentment, i li reconec, per a liderar una lluita contra la corrupció, però nosaltres, des de les nostres posicions d'oposició constructiva o d'arribar a acords, jo crec que el que hem de fer és definir mesures per lluitar contra la corrupció a tota Espanya. A nivell de Catalunya, insisteixo, ahir mateix ja vam posar sobre la taula una mesura que jo crec que és important, que és eliminar els aforaments, eliminar la politització també de la justícia, i nosaltres estem absolutament compromesos amb lluitar amb la corrupció. Per tant, no pot ser un impediment per parlar amb partits que tinguin casos de corrupció, perquè si no, no podríem parlar pràcticament amb cap d'ells, però, evidentment, nosaltres, una de les línies vermelles en cada negociació, en cada conversa, en cada tasca d'oposició, són les mesures per lluitar contra la corrupció. No lluitarem contra la corrupció si no s'aproven mesures de lluita contra la corrupció, i per això necessitem un Congrés que funcioni, un Parlament que funcioni i els ajuntaments que també puguin tirar endavant. Estem desitjant que comenci a treballar el Congrés dels Diputats per poder aprovar mesures que portem al nostre programa de lluita contra la corrupció, entre d'altres moltes coses. Sí, entenc que la discrepància o la principal discrepància és el procés sobiranista entre vostè i el president de la Generalitat. Aleshores, jo li volia preguntar, després de l'entrevista d'avui, hi ha hagut alguna variació, encara que sigui milimètrica, per part de vostè, de venir-se en alguna cosa del president de la Generalitat sobre el procés sobiranista o per part d'ell? És a dir, hi ha hagut algun canvi abans d'entrar i després de sortir d'aquesta entrevista, o bé la discrepància continua sent exactament la mateixa que ja van mantenir a la campanya electoral i que sembla ser que mantindran a partir de dimecres de la sessió de control. Moltes gràcies. Si la pregunta és si he pogut convèncer el president que deixi de ser independentista, la veritat és que no ho he pogut fer, ni ell, al contrari, és a dir, no ens hem convençut de posicions contràries. Ells segueixen tenint una línia molt clara i una prioritat molt clara, que és caminar cap a la independència, i nosaltres volem caminar cap a les reformes i caminar cap a una Espanya que funcioni millor i una Catalunya que funcioni millor dintre d'Espanya i dintre de la Unió Europea. Per tant, no hem canviat cap posició al respecte, ni hem arribat a un acord en temes d'independentisme, ni tot el contrari. O sigui, no ens hem convençut, però no crec que sigui l'objectiu d'aquesta reunió. Jo crec que les posicions estan molt clares. El que sí que li he intentat traslladar és que si la seva prioritat segueix sent el full de ruta independentista il·legal i sense la majoria social,
serà complicat que pugui tenir el suport de la cambra parlamentària. I li he dit que si la seva prioritat fos una altra, fos les polítiques socials, econòmiques, d'acords i millores amb el govern d'Espanya, nosaltres podríem tenir tota la complicitat i tot el suport cap al govern de la Generalitat. O sigui, no han canviat les posicions polítiques, però sí que hem pogut parlar per primera vegada en una reunió tranquil·la durant més d'una hora de qüestions concretes que nosaltres sí que podríem donar suport. Són propostes que també fem al govern de la Generalitat i ell també al contrari. També ell m'ha traslladat qüestions que considerava que més enllà de les discrepàncies polítiques podíem tenir un espai d'acord. És evident que és una primera reunió, anirem parlant i crec que amb la dinàmica parlamentària podrem fixar posicions respecte a lleis i a propostes concretes. Jo volia insistir una mica en... Explicacions de la cap de l'oposició després de la seva primera reunió amb el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, una reunió que ha definit cordial i constructiva.